tal i com podem pensar, el nom de Xiva fa referència a les cabretes, que encara avui en dia ocupen l'escut heràldic de la població. També pot fer referència a la gran quantitat d'estos animalets que havia pel terme, sobretot per les faldes del castell. Però també és motiu que simbolitza la troballa de la Mare de Déu, que un pastoret va llançar una pedra per tal de contindre les seues cabretes, li va pegar al mur i va descobrir la imatge de la Mare de Déu que avui en dia encara es venera en la localitat. La nostra particular romeria gastronòmica avui mos porta hasta el poble de Xiva. Sí, a la comarca de Xiva Foia de Bunyol. I què millor lloc que el restaurant Pelegrí de Xiva, on van a fer-mos un ou al forn. Però no un ou com se vol, és un ou especial. Doneu-se compte que porta ous de truita, espàrrecs, tòfona i eriçó. I una cosa molt important, bon fer! La vila de Xiva es troba en la falda de la Loma del Castillo, en el punt de contacte entre la muntanya i el pla. En el seu relleu accidentat conviuen els barrancs de Xiva, Ballesteros, la Cueva Morica, Setxara i la Hoz, amb el naixement de múltiples fonts. A banda de la Mare de Déu del Castell, els xivans celebren amb passió les festes del Torico al mes d'agost. I encara que la indústria siga el sector econòmic més fort, els avanços tecnològics han permès que la ramaderia i l'elaboració dels productes derivats d'esta continuen sent artesania. La Comunidad Valenciana es una de las zonas de España muy típicas en la elaboración de quesos frescos. De hecho, muchos de los quesos producidos en la Comunidad Valenciana han sido reconocidos como los mejores quesos de España. En la Comunidad Valenciana, entre quesos típicos, tenemos el cazoleta. Es un queso que recibe su nombre por la forma de cazuelita en el que se elabora. Son quesos típicamente valencianos. Esta es la servilleta, el tronchón y la cazoleta. Hoy visitem el restaurant Pelegrí, a Xiva. Bé, ja hem arribat al restaurant Pelegrí. Estem al costaet de l'estació de tren de Xiva. Anem on cap a dins. Així en el Pelegrí n'hi ha dos persones importants. Rafa en la sala i Mari Carmen Domingo en la cuina. Ella, una font inesgotable de creativitat femenina i ell, un dels nassos més importants de la Comunitat Valenciana. Mos farà disfrutar del vi com a ningú puesto. Com lo que ells volen és que mos sintam com a casa, vaig entrar a la cuina com si fora la meua. Hola, Mari Carmen. Què tal? Com estàs? Muy bien. M'alegre. Bé, tinc el gust de presentar-los a Mari Carmen Domingo, la chef i propietària del restaurant Pelegrí de Xiva. Dimos quin ou tan especial vas a preparar-nos avui i què porta. Pues es un huevo relleno que va a llevar huevas de trucha, un poquito de pimienta, sal Maldon, yemas de erizo, un poco de trufa rallada, aceite de tartufo y unas puntitas de espárrago. Y acompañaremos con un poquito de pan tostado. Estoy cortando las puntitas de espárrago para tenerlo preparado. Y con esta herramienta le hago un corte al huevo y le vacío parte de la clara. Y ahora empiezo a rellenar con las puntitas de los espárragos, con la hueva de la trucha, un poquito de pimienta, un poquito de sal, un poquito de yemas de erizo, un poquito de trufa y un poquito de aceite de tartufo. Esto lo vamos a meter al horno para que se caliente y coja temperatura. Mientras, con la clara del huevo, la montaremos a punto de nieve. Cortaré el pan
en tiritas. Acabamos de sacar el huevo del horno y procedemos a ponerle la clara. Hasta arriba y volvemos a introducir al horno. Vale, para la guarnición de este huevo pondremos estas tiritas de pan también en el horno para tostar. Ponemos los espárragos. Los salteamos, unas pasas, unos piñones, sacamos el huevo ya, lo tenemos terminado y decoramos con unos trocitos de pan y unos espárragos salteados con pasas y piñones. Un poquito de sal y listo. Fin, Joan. Bon profit. Moltes gràcies, Mari Carmen. Mireu quin ou, que un ou tan senzill elevat a la alta cuina. Per a maridar este ou al forn, han pensat en un vi, a més d'ací de Xiva, de les bodegues de Gandia Pla, en raïm de Chardonnay i de Sauvignon, del 2005, un vi fresc, agradable, perquè no mos se faci tot molt arredonit. És un vi molt fresquet, que el Chardonnay i la Sauvignon estan molt ben compenetrades les dues, i damunt té una cosa, ens dona uns tonos a frutes exòtiques. Ideal per a este plat. Este plat molt tenim que menjar menejant-ho tot de dalt a baix. Che, que bo! Mari Carmen ens ha oferit un plat d'allò més original. Els ha llevat una part de la closca als ous crus, n'ha tret les clares i ha deixat dins els rovells. A continuació, ha anat col·locant dins els ingredients que tenia preparats. La tòfona picadeta, l'erissó i els ous de truita, l'oli de tòfona blanca i els espàrrecs. Els ha enfornat durant un parell de minuts i els ha tret per rematar-los amb un caramull de clara d'ou com el de les mones de Pasqua. Amb les clares a punt de bescuit, els ous han tornat al forn durant un minutet més. Joan s'ha quedat sorprès i ha acceptat de bon grat la recomanació de la casa. Miracle 120. Un vi blanc que, sens dubte, marida perfectament amb este plat fruit de la creativitat de Mari Carmen. Joan, la closca no te la menges, eh?